Hola, soc Lluc Sabaté-Luka i aquest serà el meu segon vídeo. Aquesta malaltia que em va desgraciar la vida en un principi, no podia imaginar que podria fer tantes coses actualment. Abans, per exemple, no em podia aixecar tot sol del llit i quan m'aixecava pel matí tenia que vindre la mare, rentar-me una mica i després vestir-me. Llavors, al passar-me del llit a la cadira de rodes tampoc podia. Tenia que ajudar-me la mare. Llavors, anar al lavabo i rentar-me la cara era algo que podia fer. Llavors, del lavabo, si tenia ganes d'orinar en aquell moment, tampoc podia ficar-me al vàter. Tenia que avisar de nou a la meva mare perquè ella m'ajudés a sentar-me. I quan acabava d'orinar, igual em tenia que passar ella del vàter la cadira de rodes. Llavors, no em podia preparar res de l'esmorzar. Em tocava avisar la mare perquè ella m'ho preparés tot.